Em dic Mònica Marquesi. Vaig néixer a Maracaibo, la segona ciutat de Venezuela. Una ciutat gran i moguda, amb un sol impressionant. Maracaibo és molt reconeguda per ser un lloc des d'on es treu la majoria de la producció petroliera del país. I a més, té el pont més llarg del món en ciment armat. Vaig estudiar periodisme a la Universitat del Zulia a Maracaibo. I després vaig treballar a la ràdio i la televisió. Feia programes informatius i d'entrevistes. En Venezuela se hablan oficialmente el castellano y 24 lenguas indígenas. Mi lengua materna es el castellano. Con ella di mis primeros pasos en la comunicación. Sin embargo, el castellano que se hablaba en mi casa era distinto al de Maracaibo, porque mi madre venía de Bogotá, Colombia, por lo que ella no hablaba como la gente de Maracaibo. Ella tenía su ritmo particular. Y mi padre había nacido en Italia. El castellano era su segunda lengua, pero la hablaba muy bien. Vaig començar a estudiar des de petita al Col·legi Alemany de Maracaibo, per la qual cosa l'idioma d'aquest país es va convertir en la segona llengua que estudiava. És clar, això va ser més complex i difícil. Era una nena petita, enmig d'una escola molt estricta i amb una llengua totalment nova. D'aquesta llengua només recordo algunes oracions i cançons. Mein Name ist Monika und ich erinnere mich nur in jeder Worten, die ich gelernt habe, als ich im Kindergarten war. L'italiano è venuto dopo. Anche se mio padre è nato a Parma, in Italia, non gli piaceva parlare con me in italiano. Ma la mia insistenza era più forte e gradualmente ci fosse qualche scambio tra di noi. Mi sono iscritta ad un corso di lingua e cultura italiana e ho anche cominciato a scoprire quest'altra parte delle mie radici. La musica, i libri e la radio in italiano mi appassionavano fino a ottenere un livello accettabile del linguaggio. For study and global pressure, I began to study English, although in Venezuela I had studied for more than 6 years in high school. It seems that the system did not help because when I left school, I forgot almost everything learned. Hola, Mónica. Com estàs? Bé, molt bé. Molt bé, me n'alegro. Escolta, explica'ns per què i com vas decidir estudiar català. Jo vaig decidir estudiar català quan vaig arribar a Catalunya fa 3 anys i vaig decidir per ajudar els meus fills amb els seus deures i per poder parlar amb els amics o la gent que vaig conèixer a Catalunya. Uh-huh. Ara, i ara mateix estàs fent quin curs? Estic fent Elemental 3. Elemental 3, molt bé. I la teva intenció és continuar estudiant català? Sí, m'agradaria continuar fins al nivell superior, però ja ho veurem. Uh-huh. Bé, com hem vist a la teva biografia, tu també coneixes bé la llengua italiana. En aquest cas, saber l'italià t'ha ajudat a aprendre el català? Jo crec que sí. Uh-huh. Jo crec que el saber una altra llengua llatina t'ajuda molt a aprendre el català, perquè quan no saps una paraula des del castellà la pots descobrir des de l'italià. I jo crec que sí, saber una altra llengua tirna és molt important i molt bo. De manera que ara mateix, Mònica, tu quantes llengües ets capaç de parlar? Jo sóc capaç de parlar 4 llengües, una millor que altres, uh-huh. perquè una les parlo més que altres, però crec que puc comunicar-me en 4 llengües. Que quines són aquestes 4 llengües? El castellà, que és la meva llengua materna, el català, l'anglès i l'italià. Molt bé, i ja per acabar, Mònica, el fet de, com en el teu cas, conèixer i aprendre altres llengües,
Per a què serveix? Què significa? Jo crec que és molt important, és una oportunitat meravellosa per poder conèixer la cultura de la gent, poder comunicar-me amb la gent i crec que quan saps una llengua d'un altre país te sents més identificat amb la gent, no? Jo crec que una persona que viu a Catalunya no pot deixar de parlar català perquè és la millor manera d'apropar-se a la gent. Molt bé, Mònica, doncs et felicitem, enhorabona i moltes gràcies. Gràcies.